Molts clubs que donen nom al seu poble i el representen allà on juguen veuen com se'ls està retallant la subvenció rebuda pel corresponent ajuntament i han de sobreviure en temps de crisi amb els mitjans propis. Aquest també és el cas del Club Deportiu Masnou. Tenim aquí a Roberto Hernández, president d'aquesta entitat. Com estem, Roberto? Molt bé, molt bé. Volíem preguntar-te una mica respecte al tema aquest de la retallada de subvencions per part de l'Ajuntament, que és un tema que ens té una mica preocupats, sobretot a les entitats esportives del Masnou, Roberto. Pues sí, mira, nosaltres aquest any, l'Ajuntament, el principal problema és que el pressupost que té per esport és molt reduït, no? Llavors, tenint 2 clubs de futbol, tenint totes les altres entitats, i a l'hora de repartir el pastel és que no queden quasi res, no? Llavors, aquest any, a sobre nos han retallat un 40%. O sigui, nosaltres apuntàvem amb aquests calés, perquè clar, nosaltres fem els pressupostos al principi de temporada i la subvenció és l'any que ve, no? Llavors, ara ha arribat la subvenció a final de maig i ens trobem que nos falta un 40%. No? Tot això, a final de temporada, que aquest any, amb el tema de la crisi i tot això, ha sigut la guinda que faltava al pastel. No? I què us ha dit l'Ajuntament en aquest sentit? L'Ajuntament ja nos va dir, vam tindre una reunió amb el conseller d'Esport i al mes de febrer o març i nos va avisar que tindrien aquesta retallada, però clar, ja és massa tard, perquè el que he dit abans, els pressuposts els feien abans. Quin panorama té per ara, diguéssim? Quina projecció tindrà el Club Deportiu Masnou amb aquesta retallada del 40%? Bueno, és una mica complicat, perquè no només és això de l'Ajuntament, són el tema de los sponsors, no? Con la crisi. Nosaltres teníem tot, el tema era pràcticament totes immobiliàries, però les immobiliàries estan molt tocades i és gent que sempre ha col·laborat amb nosaltres i aquest any sembla ser que no podrà ser. Repercutirà molt en el tema esportiu? Potser del primer equip, a nivell de fitxatges? Bueno, una mica sí, no? Però també tenint un cos tècnic que d'alguna manera s'ha bellugat bastant i llavors el que hem fet és agafar nanos més joves. Hem buscat nanos, aquest any la mitjana de l'equip serà de 21 anys, més o menys. Potser és el moment d'apostar més per la pedrera, tot i que el Club Deportiu Masnou sempre ha optat molt pels jugadors que tenen a casa. Això sempre, la pedrera ha de ser sempre la base del club, no? No perquè tinguis ja els problemes econòmics, no? És que si tu treballes bé en el futbol base, que és el que tenim que fer, la gent està contenta, tens la satisfacció d'haver posat nanos del futbol base, des de nanos que han arribat allí amb 8 anys i estan jugant. El que passa que això també és un problema una mica complicat, perquè n'hi ha el problema de que ara els clubs d'alguna manera no nos respeten i de seguida que n'hi ha un nano que destaca una mica, és igual, només que sigui per una divisió més gran, ja te lo venen a buscar i tenint el problema de los pares, que los pares en el moment que el nano li dona dos patades seguides a la pilota pensa que tenen el Maradona. I en aquest sentit, el club no es cura una mica en salut i es crea algun tipus de contracte en aquestes edats o no existeix? No existeix ningú. A nivell, suposo que de Barça i Espanyol, els grans clubs, sí, però a nivell de... Ten en compte que són nanos que paguen una quota, no? Paguen una quota per temporada per poder jugar, no? Perquè, clar, si no podria ser, no? I llavors, tu tampoc pots fer... A part, que has de comptar que el nano que no estigui a gust, tant sigui del primer equip com de futbol base, no l'has de tindre. En tots aquests anys que portes a la presidència, que em sembla que són 16 ja, no, 8. 8 anys de president i 16 anys al club. Al club sí, una mica més. O potser una mica més, no? T'havies trobat en situacions tan complexes com la que ens trobem ara mateix? No, mai. Jo ja t'he dit, els 8 anys que porto de president, mai no s'havien trobat aquesta temporada portant una deuta de 3 mesos a los jugadors. I ha sigut tot per el tema d'això. Jo també vaig avisar als jugadors abans, allà al gener, al febrer, vaig dir, escolta, la situació està una mica complicada, no? Que vulgui marxar, que marxi, perquè tampoc després jo vull responsabilitats. Almenys estan avisats. Estan avisats. Ha vingut així la cosa i és el que t'he dit,
que és gent que sempre no s'ha complert, però clar, ara no... I ara mateix com està la situació? Com estan els jugadors? Doncs bueno, ara mateix hem retallat bastant el pressupost del primer equip, bueno, hem retallat d'acord a lo que tenia aquesta temporada, no? Llavors, doncs mira, jo penso que haurem retallat un 40% el pressupost. S'està notant aquesta crisi especialment en els clubs més locals, més a nivell comarcal, com pot ser el vostre, tot i que té un molt bon prestigi, o també més a nivell de clubs més grans? Jo crec que a nivell de clubs més grans encara més, perquè la estructura és més gran, el cas de Gavà, el cas de Terrassa, el cas inclús de molts més, no? I penso que entre més gran és el club, més problemes tindrem. En tot cas, les categories inferiors no es veuen afectades no. en qualsevol cas. Nosaltres, les categories inferiors, aquí tenim el coordinador, que lo tenim, y bueno, nosotros, los entrenadors, coordinadores y todo, han cobrado todos los meses eso, porque es una cosa que también entiendo que ha de ser así, ¿no? Porque si los nanos pagan, ellos se dedican al fútbol base, o sea, nosotros lo del fútbol base lo hem cobrat, ¿no? Si lo hem cobrat, lo tenim que repartir para que la gent que se dedica al fútbol base pues que cobre, ¿no? El problema que t'he dit abans del primer equip és que, clar, són los sponsors que nos han fallat. Sponsors que los comptes pel primer equip, no los comptes pel futbol base. Llavors no té res a veure una cosa amb l'altra. D'alguna manera heu trobat algun tipus de solució o teniu algun sponsor? Bueno, a dia d'avui encara no està tancat, però bueno, sembla ser que sí, no? Però clar, és el que t'he dit, que de la manera que estan les coses, fins que no estigui signat, pues no pots comptar amb ell. Passem a lo que és purament esportiu. Com es projecta aquesta temporada que ve? Quines són les fites, els objectius per aconseguir, tant del primer equip com de la resta? Bueno, pues a nivell del primer equip, és el que t'he dit, ja comencen aquest dilluns. Comencen els entrenaments. Sí, el dia 20, o sigui que no comencen ni molts equips de tercera. O sigui, el que tenim pensat és, bueno, una bona preparació, ja que són nanos joves, tenim 3 nanos que són ja veteranos, tenim tota la base de l'any passat, i bueno, el cos tècnic ha treballat molt bé, continuen els mateixos, tant l'entrenador com el segon, com el preparador físic i el metge. O sigui que estem molt il·lusionats en aquesta cosa perquè és la mateixa. Anirem una mica ja tenint la base d'aquesta temporada i aquesta temporada, bueno, com no s'han quedat... Continua el mateix entrenador pel primer equip? El mateix, tot el cos tècnic del primer equip continua. O sigui que és possible que amb aquesta aposta surti bé i es pugui potser aconseguir arribar a tercera divisió? Aquest és l'objectiu. Potser faltaria una mica la manca d'experiència de jugadors, no? Bueno, sí, suposo. Però bueno, ja saps el que passa en el futbol, que de vegades és més les ganes que tens de jugar i la il·lusió que una altra cosa, no? Continua sent l'objectiu, tornar a tercera? A veure, sempre que fas una cosa l'has de fer el millor que puguis, no? Llavors, si ha de ser pujar a tercera, doncs pujarem a tercera, no? Aquest any, si hubiéssim pujat a tercera, amb els mateixos calés, la plantilla hauria sigut una mica millor, perquè el nano, què passa? Com sap que tots els clubs de calés anem malament, pues ara ells el que volen és jugar. Si juguen a tercera, és més fàcil jugar a tercera que a primera catalana, perquè són nanos joves i tenen l'escaparate sempre... Els dona potser una mica més de prestigi i tot això. Doncs, bueno, t'agraïm... Digue'm. Bueno, i a nivell de futbol base, hem fet 2 equips més, hem fet el juvenil i l'Alevín. A nivell de la base de los petits, tindrem 2 equips més també, perquè els nanos petits està treballant molt bé, hem tingut totes les categories a dalt, i havien tingut el problema en l'Alevín, tant en l'infantil, hem tingut una sèrie de coses per el tema de les seleccions i això, que s'havien dividit una mica la Junta, però bueno, aquest any ja està solucionat i jo penso que aquest any tenim tots els equips i penso que serà un èxit també. Molt bé. Penso que està el Club Deportiu Masnou en bones mans, amb una persona experimentada com tu, de fa tants anys. Jo i la Junta, som 8, però... Una mica com a portaveu de tots. Sí, però són molt importants també, perquè a part són amics, i tu imagina't, 8 persones portar el club, quan econòmicament està així i això, doncs tens que estar allí a totes les hores. Doncs molt bé, t'agraïm molt la teva presència, Roberto, president del Club Deportiu Masnou, i us esperem aquí a Canal Català Maresme per el moment que vulgueu donar difusió de les vostres activitats. Quan tu vulguis. Gràcies. Vinga, gràcies.
Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs del Maresme. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. Recordeu que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre, després de l'informatiu maresme.info. Gràcies i bona setmana esportiva.